Bona tarda. Els autobusos urbans de Terrassa mantindran els preus al 2016 amb l'excepció de la T25, que s'apujarà 10 cèntims. Aquest és el tercer any consecutiu que l'Ajuntament congela les tarifes del bus, tret de l'esmentada T25. Per la seva banda, els pàrquings municipals i de concessió també mantindran els preus al 2016. Aquesta és, si més no, la proposta que el govern municipal ha presentat i que s'haurà d'aprovar al ple d'aquest mes de desembre. Ho expliquem després del sumari. Les activitats del Centre d'Informació Ambiental Bon Vilà han comptat amb gairebé 1.900 participants durant el 2015. Des de l'equipament de l'Anella Verda es dona a conèixer el patrimoni natural de Terrassa. L'italià Tommaso Ciutti s'emporta la Copa del Món d'Esgrima Terrassa 2015 en la modalitat de floret júnior masculí. 134 esgrimistes de 26 països s'han reunit aquest dissabte a Can Jofresa. Un documental d'Antoni Verdaguer vol impulsar la Seu d'Ègara com a patrimoni de la humanitat. Aquests dies roda una promoció per buscar el finançament necessari per rodar el film. Atenció als usuaris dels autobusos urbans de Terrassa. La T25 s'apujarà 10 cèntims l'any vinent, però es congelaran el bitllet senzill i la T blanca. Pel que fa als aparcaments soterrats, concessionats o que gestiona l'empresa municipal Egarvia, l'Ajuntament proposa mantenir preus. La popular targeta T25 de la xarxa d'autobusos municipals, l'equivalent a la T10 de la resta del transport públic, s'apujarà 10 cèntims a partir de l'any que ve i costarà 18,10 euros. La resta de títols propis de Terrassa, el bitllet senzill i la T blanca, mantindran els mateixos preus que aquest any. Així, el bitllet senzill per un viatge es manté el mateix preu que fa 4 anys, és a dir, d'un euro amb 45 cèntims, i la T blanca també congela el preu en els 4 nivells que té la targeta i que ara costen 5, 10, 15 i 20 euros. Un 18% dels usuaris del transport públic municipal fan servir el bitllet senzill, un 42% utilitzen la T25 i un 40% viatja amb la T-Blanca. Durant l'any passat, unes 19.000 persones han fet servir alguna modalitat de la targeta social la T-Blanca. D'aquests, uns 760 eren acompanyants, mentre que uns 8.000 van fer servir l'abonament que costa 5 euros. Unes 5.000 persones són usuàries de la que costa 10 euros, uns 3.000 viatgen amb la que costa 15 euros i més de 2.000 ho fan amb la de 20 euros. Aquest sistema basat en la renda es va implantar ara fa 2 anys. En la Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat s'ha parlat d'ampliar la cobertura de la T-Blanca a més col·lectius, sense entrar en competència amb els abonaments per aturats o famílies nombroses que ja disposa el transport públic que gestiona l'Autoritat del Transport Metropolità. D'altra banda, pel que fa als aparcaments soterrats, concessionats o que gestiona l'empresa municipal Egarvia, l'Ajuntament mantindrà els mateixos preus que aquest any. La majoria de contractes que regulen els preus contemplen l'augment de les tarifes en relació a l'índex de preu al consum. Aquest any l'IPC interanual ha donat un creixement negatiu d'entre el 0,7 i el 0,9% i, per tant, el govern proposa congelar els preus dels aparcaments per l'any que ve. El Consell Comarcal referma el seu compromís amb el pacte industrial de la Regió Metropolitana de Barcelona. Així ho ha expressat el conseller comarcal Joan Carles Paredes en la 20a assemblea del pacte celebrat a Mataró. Durant l'assemblea també s'ha presentat un estudi d'ESADE que inclou propostes per a la internacionalització i inversions. En aquest sentit, el Consell del Vallès Occidental va dir que cal aprofitar la proximitat a aquest pol d'atracció mundial, que és Barcelona, per posicionar el teixit empresarial i industrial de la comarca per impulsar definitivament la internacionalització de les noves empreses. El Pacte Industrial de la Regió Metropolitana és una associació constituïda l'any 1997 que uneix forces d'administracions, empreses i sindicats per impulsar la competitivitat de la indústria i fomentar l'ocupació de l'àrea metropolitana. Més coses, durant aquest any que ara s'acaba, prop de 1.900 persones han usat el Centre d'Informació Ambiental Bon Vilà. L'equipament municipal de l'àmbit de l'Anella Verda de Terrassa fa funcions d'espai d'informació, sensibilització i educació ambiental per ajudar a conèixer el patrimoni natural de Terrassa. Les activitats programades al Centre d'Informació Ambiental Bon Vilà han comptat aquesta temporada amb gairebé 1.900 participants. Amb l'arribada de l'hivern, l'equipament tanca les portes i les tornarà a obrir l'1 de març de 2016.
La xifra d'assistents d'aquest any és molt similar a l'aconseguida l'any passat, tot i que enguany el període de funcionament del centre i la temporada d'activitats han estat més curts. Les ventades del 9 de desembre de 2014 van provocar seriosos danys a l'edifici i al seu entorn, i fins que no es van reparar, al maig no es van poder reprendre les activitats. Aquest 2015 s'ha posat en marxa per primera vegada un cicle d'activitats de cap de setmana que s'ha afegit a les habituals per a centres educatius. D'altra banda, dins del programa d'educació per la sostenibilitat de Terrassa, aquesta temporada s'han fet al centre 6 activitats. I pel que fa al funcionament regular de l'espai durant els caps de setmana, la majoria d'usuaris anaven de pas i per la zona i els entorns i en gran part han utilitzat l'estacionament. Una part important també han fet ús de la zona de pícnic i serveis. El Centre d'Informació Ambiental Bon Vilà és un equipament municipal de l'àmbit de l'Anella Verda de Terrassa. Fa funcions d'espai d'informació, sensibilització i educació ambiental per ajudar a conèixer el conjunt de l'Anella Verda com a patrimoni natural de la ciutat, així com preservar i garantir els seus valors ambientals, patrimonials, socials i econòmics. Pàgina política. Terrassa en Comú ha criticat que el 10% dels pressupostos municipals estiguin condicionats pel deute i pel pagament de sentències judicials. La formació política, que agrupa diversos partits de l'esquerra local, ha debatut entre la militància i la ciutadania quines han de ser les prioritats en els comptes municipals. Terrassa en Comú ha dut a terme aquest dilluns al Casal Cívic de Can Aurell una trobada ciutadana per analitzar els pressupostos municipals que l'Ajuntament haurà d'abordar en el ple del pròxim 22 de desembre. Sota la pregunta «Què demana TEC?», la formació política, que agrupa diversos partits de l'esquerra local, ha volgut copsar l'opinió dels militants i de la ciutadania en general per fer una proposta coherent i unificada en el debat de pressupostos municipals. D'entrada, Terrassa en Comú critica els anteriors i actual govern socialista pel que considera males pràctiques, que han fet que més d'un 10% dels comptes estiguin condicionats per afrontar els indicadors econòmics de vulnerabilitat. D'una banda, perquè el nivell de deute és molt elevat, la qual cosa fa que s'hagin de destinar entre 16 i 20 milions d'euros per retornar aquest deute. D'altra banda, perquè s'han de preveure 3 milions d'euros per pagar sentències judicials per haver-ho fet malament, segons ha dit Xavier Matilla. Per tot plegat, el portaveu municipal de Terrassa en Comú proposa un pla de xoc que permeti canviar el model econòmic actual. Una ciutat que en aquests moments presenta uns indicadors de vulnerabilitats, de problemes econòmics molt i molt greus, per tant, tot un conjunt de propostes que tenen a veure amb destinar les partides pressupostàries que en primera instància ataquin aquestes febleses, propostes que en altres moments ja han presentat en el ple, vinculat a beques menjador, vinculat a la necessitat d'establir una renda municipal bàsica. En paraules de Xavi Matilla, Terrassa en Comú vol construir un model de ciutat que contempli actuacions en l'Anella Verda o en la gestió de l'aigua. També proposa mesures concretes per millorar els barris. Hem d'obrir avui els esports parlant d'un esport considerat minoritari com és l'esgrima. Tot i el domini japonès, la victòria a la Copa del Món d'esgrima en la modalitat de floret júnior masculí va ser per a Tommaso Ciuti. L'esgrimista italià va sorprendre a tots i es va imposar en la final Yoshiki Albe per 15 tocats a 10. Tommaso Ciuti s'ha emportat la Copa del Món d'Esgrima Terrassa 2015 en la modalitat de floret júnior masculí, celebrada aquest dissabte al pavelló de Can Jofresa. L'esgrimista italià s'ha desfet a la final del japonès Yoshiki Abe per 15 tocats a 10. Ciuti ha fet un torneig perfecte, tot i que ha hagut de treballar cada combat per classificar-se per a la fase final. A vuitens ha eliminat el rus Nikita Sokolov per 15 a 10 i per 15 a 11 el també rus Alexandro Sirotkin a la ronda de quarts. El combat més complicat l'ha tingut en semifinals, on Ciuti s'ha trobat el japonès Yudai Nagano. L'ha acabat derrotant per 15 tocats a 13. A la final, el tirador italià ha superat el també nipó Yoshiki Abe. Ciuti, doncs, estrenava la temporada amb victòria. Estic molt content per aquest resultat. Per mi era la primera prova de la temporada de la Copa del Món i l'he guanyada, per la qual cosa l'inici no podia ser millor. És la segona vegada que aconsegueixo un triomf en aquesta competició, per la qual cosa és una gran satisfacció. Nagano i el també japonès Kenta Suzumura han compartit el tercer esglaó del podi. La millor actuació de la delegació espanyola ha estat la de Luis Alfonso del Bergue, que ha acabat en 32a posició. L'organització valora positivament el desenvolupament de la competició i la projecció internacional que dona la ciutat. El fet de que puguem veure esgrima d'aquest nivell a Terrassa, doncs per nosaltres és no només una satisfacció, sinó pensem que és el primer pas
per fer-la més coneguda i que molts terrassencs es puguin aficionar a l'esgrima. Per nosaltres, molt satisfets. Una gran projecció per Terrassa. Evidentment, això fa que Terrassa soni, que Terrassa figuri com una ciutat on es fan esdeveniments importants, esdeveniments que tenen un gran calat a nivell de l'esport en general. És la quarta vegada que Terrassa acull una prova de la Copa del Món Floret Júnior Masculí. Aquest any hi ha hagut rècord de participació, amb un total de 134 esgrimistes procedents de 26 països. Aquest diumenge, al mateix escenari, s'ha celebrat l'Open Internacional Terrassa 2015 en la modalitat de floret absolut, competició vàlida tant pel rànquing nacional com pel circuit europeu sub-23. L'esgrimista madrileny Carlos Llavador, actual campió d'Espanya sènior i tercer d'Europa d'aquesta disciplina, s'ha emportat la victòria en derrotar a la final el japonès Toshiya Saito. En categoria femenina, triomf per a l'italiana Marta Camiletti, que es va imposar en l'assalt per la medalla d'or a la gallega Maria Mariño. I en waterpolo, l'últim partit de l'any a la divisió d'honor masculina, el Club Natació Terrassa va ser molt superior al CUE, al Sant Feliu, i manté el tercer lloc de la classificació abans de l'aturada per l'Europeu de Belgrat. El Club Natació Terrassa ha guanyat amb contundència un partit que estava obligat a guanyar. Els de Dida Covacho han complert els pronòstics i han estat molt superiors al CUE de la divisió d'honor, al Sant Feliu, derrotant-lo per 16-5. El primer quart el Natació ja ha marcat distàncies amb un contundent 4-0 que posava el partit molt de cara. Tant que els locals han permès una petita becaïna al segon quart, que ha guanyat el Sant Feliu per 1-2 gràcies a dos gols en l'últim minut. A la represa el Natació ha sortit a sentenciar el partit i ho ha aconseguit. Un parcial de 6-1 ha assegurat la victòria i ha convertit l'últim període en un tràmit. Un tràmit que s'ha resolt amb una altra golejada, 5-2. El capítol anotador ha estat molt repartit amb diversos jugadors, amb dues dianes i Pérez amb un hat-trick. Covacho ha parlat d'un partit que no ha estat tan plàcid com diu el marcador. Bueno, plàcid tampoc. O sigui, sí que és veritat que bueno, jugàvem contra el CUE, però clar, és un equip que està treballant, bueno, que està fent el que li toca, com és el Sant Feliu. I nosaltres doncs, bueno, sabíem que teníem un partit aquí que estàvem obligats a guanyar-lo, i bueno, a poc a poc doncs, així ho hem anat fent. O sigui, més que plàcid, no, ha sigut treballat, perquè s'han de treballar. Aquests són els partits difícils perquè estàs obligat a guanyar. El Club Natació Terrassa ha sumat el tercer triomf consecutiu, el sisè en els darrers 7 partits, que el situen al tercer lloc de la classificació. Doncs precisament 4 jugadors del Club Natació Terrassa han estat convocats amb la selecció espanyola absoluta per participar en uns entrenaments que tindran lloc al CAR de Sant Cugat a partir de demà dimecres. A més de Ricard Alarcón i el porter Iñaki Aguilar, ja habituals en les convocatòries de Gavi Hernández, s'han d'afegir els joves Álvaro Granados i Oriol Rodríguez. Els dos jugadors júniors del Club Natació Terrassa han estat convidats en reconeixement al bon rendiment que han ofert en aquest primer tram de temporada amb el seu equip. El seleccionador espanyol ha cridat 17 jugadors per encarar 3 setmanes de preparació intensa per al Campionat d'Europa que tindrà lloc a Belgrat al gener. Precisament, Sèrbia serà el rival d'Espanya a l'estaix que tindrà lloc a Sant Cugat. I ara us parlem de futbol, del filial del Terrassa. El Terrassa Futbol Club 1906 no va passar dissabte de l'empat a 0 al camp del CUE de la classificació, el Torredembarra, i ja són 3 les jornades consecutives sense guanyar. L'equip de José Luis Duque només ha sumat 2 dels últims 9 punts possibles. Els agarencs, que afrontaven aquest partit amb les baixes de Corbi, Muntada i Omar, es van trobar amb un rival molt combatiu i que va disposar de clares ocasions per marcar i emportar-se la primera victòria de la temporada. Sosa i Casemí van tenir a les seves botes les millors oportunitats. Malgrat sumar només un punt contra el CUE, el Terrassa 1906 es manté a la part alta de la classificació al grup segon de la primera catalana. És sisè amb 23 punts, a només 4 de la plaça de promoció d'ascens. Dissabte, els de Duque reben el Sant Ildefons a l'Olímpic per acomiadar aquest 2015.
Un documental dirigit pel cineasta local Antoni Verdaguer vol impulsar la Seu d'Ègara com a patrimoni de la humanitat. Durant aquests dies està rodant una promoció de l'enigma de les pintures de la Seu d'Ègara. L'objectiu és buscar el finançament necessari que permeti rodar el documental. El director terrassenc Antoni Verdaguer roda aquests dies una promoció de l'enigma de les pintures de la Seu d'Ègara, el documental que vol fer l'any vinent per impulsar la cursa de les esglésies de Sant Pere per ser patrimoni de la humanitat. Una seixantena de persones, entre personal de l'equip tècnic, actors i figurants, molts d'ells amics de les arts, participen en el rodatge. La majoria són terrassencs. De la part artística destaquen els actors Pep Ferrer, Jaume Bernet, Carles Martínez i Rosa Guado. Mònica Van Campen és la narradora. Del vestuari se n'encarrega la figurinista Mercè Paloma. La música és d'Enric Carreras i la producció de la periodista Marta Beguer. L'objectiu d'aquest promocional és buscar el finançament necessari que permeti rodar el documental, que podria costar entre 400.000 i 450.000 euros. La data d'estrena seria el setembre de 2016. A banda del rodatge a la Seu d'Ègara, caldran reproduccions virtuals de decorats i també s'utilitzarà material d'arxiu. Les explicacions d'historiadors i arqueòlegs es combinaran amb seqüències ficcionades. La impulsora d'aquesta iniciativa és l'Associació Cultural 21 de Novembre, que rep el suport de l'Ajuntament de Terrassa i del Bisbat. La previsió és presentar el projecte al gener per poder aconseguir el finançament durant els primers mesos de l'any. Uns diners que podrien arribar a través del micromecenatge, institucions i televisions privades. Els responsables també voldrien aconseguir el recolzament d'empresaris terrassencs, ja que consideren que és un projecte de ciutat. L'Ajuntament i el col·lectiu Eagers Terrassa busquen la millor fotografia de Terrassa penjada a Instagram durant aquest any que ara s'acaba. Es pot participar al concurs fins a finals d'any amb fotos noves o ja publicades a aquesta xarxa social. Les millors instantànies tindran premi. L'Ajuntament de Terrassa i el col·lectiu Eagers Terrassa busquen la millor fotografia de la ciutat penjada a Instagram aquest any. Serà a través d'un concurs impulsat des del Servei de Turisme i en el que es pot participar fins a finals d'any. L'objectiu és promocionar la imatge de la ciutat a través d'una xarxa social on més de 300 milions de persones arreu del món comparteixen 60 milions de fotos cada dia. Amb aquesta iniciativa es premiaran dues categories, l'arquitectònica i la d'experiències. La primera està oberta a les imatges d'edificis i, en general, del patrimoni de la ciutat. A la segona es busquen imatges que reflecteixin emocions, persones o detalls que omplin els moments més significatius d'aquest any a Terrassa. S'escolliran quatre imatges de cada una de les dues categories a concurs i seran els instagramers els que triaran les guanyadores amb els seus vots. Per participar-hi, només cal ser seguidor d'Eagers Terrassa, Terrassa Turisme, Samarretes i Marcos Para i etiquetar les fotografies amb els coixinets d'Eagers Terrassa, Terrassa Turisme i Millor Foto Terrassa 2015. Els autors de les millors imatges guanyaran la seva fotografia emmarcada i una samarreta. Tecito Cafú és el nom d'una petita organització no governamental que acaba de néixer a Matadepera i porta a terme projectes d'ajut al desenvolupament al Senegal. Per tal de donar-se a conèixer a la ciutadania de Terrassa d'una manera lúdica i amena, van fer una festa. Va ser dissabte passat, durant el matí, des de les 11 fins a les 2 de la tarda, en un lloc cèntric com és el Vapor Ventalló. Hi va haver esmorzar, exposició de fotos, activitats infantils, concert de cor de noies de Matadepera i venda de productes artesans d'aquesta nova ONG. El seu nom, recordin, Tecito Cafú. L'Escola Cultura Pràctica va situar més de 160 cantaires sobre l'escenari de l'Auditori Municipal dissabte al matí per oferir el tradicional concert de Nadal. És un dels actes que han servit per commemorar el 75è aniversari del centre. L'escola compta amb 6 corals de totes les edats, des de P5 fins a adults, pares, mares i mestres. Una d'aquestes formacions vocals, la Sembra, amb una llarga trajectòria perquè va ser fundada el 1948. El patronat de la Fundació Cultura Pràctica fa 4 anys que es va fer càrrec de la direcció de l'escola i va introduir un nou mètode pedagògic que va tornar a reimpulsar la música dins del projecte educatiu. Més de 500 persones hi van assistir com a públic a alguna de les dues sessions que es van haver de fer del recital. Ah!
I de la música a la fotografia, el Casal Cívic Montserrat Torressana a Vilardell mostra l'exposició fotogràfica sobre les ventades del 9 de desembre de l'any passat. Aquest passat divendres s'inaugurava l'exposició amb una xerrada d'Oriol Argemí, tècnic del Servei Meteorològic de Catalunya, i d'Ignasi Planes, tècnic de Medi Ambient de l'Ajuntament. La xerrada va portar com a títol la ventada del 9 de desembre de 2014, com i per què va passar. Amb imatges d'aquesta exposició fotogràfica, convidem l'informatiu. Us recordem que poden seguir l'actualitat a través de la televisió, Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.